Jo vaig arribar al barri que tindria 7-8 anys. Venia del barri de Gràcia, un barri molt consolidat, molt antic, al qual els carrers molt estrets, amb una densitat de població molt elevada. En aquell moment ja els nens ja no jugàvem al carrer perquè hi havia ja molts cotxes, i de cop i volta vaig aterrar aquí, a un lloc que estava lluny de Barcelona, que era completament diferent des del punt de vista fins i tot formal dels edificis, d'allò que estava acostumat a veure, i sobretot que estava al mig de la muntanya. Era un lloc amb una densitat baixíssima, on no hi havia cotxes, perquè era un barri completament nou, els cotxes pràcticament no existien, i on vaig descobrir això, la llibertat de poder-me moure tranquil·lament amunt i avall, on la sensació aquesta de poder fer coses tu sol i de sentir-te gran era molt reconfortant, no hi havia cap tipus de perill de que et poguessis trobar un cotxe al mig del carrer, i aquests són els primers records que tinc de l'aterrar la meva família aquí en aquest barri. És un barri que surt del lideratge en aquell moment de l'alcalde Porcioles, que encarrega amb uns arquitectes joves a partir d'estudis d'operacions similars que es feien a Europa i a partir de les herències tant de Bauhaus, moviment modern i de tot aquest tipus d'operacions d'habitatge social, al fer un nou barri on poder encabir gran part de la població fruit d'aquesta segona onada de migració que es produeix a Catalunya a final dels 50 i que estava provocant un creixement descontrolat a les voreres de la ciutat. Llavors aquest barri, pel que jo sé, està adreçat a societats cooperatives de diferents oficis i diferents activitats laborals, i que sota una entitat nova que es crea, que és el Patronat Municipal de l'Habitatge, promociona que a partir d'aquestes cooperatives vagin oferint a treballadors i a gent que forma part d'elles la possibilitat de traslladar-se i de, colonitzar aquesta nova infraestructura urbanística que es fa a la ciutat. Per tant, aquí no va néixer ningú en aquest primer moment, tothom que va venir venia de 3 llocs. Llavors això va provocar que el perfil dels primers pobladors, podríem dir, d'aquesta zona, fossin gent amb un perfil molt similar, tant des del punt de vista social com des del punt de vista també d'edat. Eren famílies formades per matrimonis jo diria joves, però no de joveníssims, de mitjana edat, amb nens al voltant de la meva edat, entre 7, 8, 9, 10, 12 anys, i que venien de llocs i de procedències diferents de Barcelona. O sigui, la gent que venia aquí vivia a Barcelona, de diferents barris i de diferents zones. I tots van aterrar en un lloc que jo crec que ni coneixien ni que existia, que era aquest nou enclau urbanístic de Montbau. Quan el barri es dissenya, amb el criteri lògic, el dissenyar un barri que a més està totalment aïllat del centre de la ciutat i per tant amb una impossibilitat gran de poder-t'hi abastir, es dissenya com un element, una ciutat autosuficient. Jo crec que, t'ho dic de memòria, però aquí podria haver unes 10.000 persones perfectament, o 10, 15.000 persones. Per tant, es dissenya amb totes les necessitats per donar abast a aquestes persones. Hi ha botigues de tot tipus, hi ha mercats, hi ha galeria comercial, hi ha una església, hi ha escoles, hi ha un institut que està aquí baix, que és on jo vaig estudiar, hi ha de tot. Per tant, és un espai autosuficient per el que et deia. O sigui, això estava molt lluny de Barcelona. O sigui, me'n recordo que la meva mare, o parlant amb la meva àvia, quan anava a Barcelona, bajamos a Barcelona, i això era, ens hi hem de posar, era una excursió. En el meu cas, que a casa meva, a més, els meus pares no tenien cotxe, com gairebé la majoria de la gent d'aquí, cosa molt curiosa perquè vivim fora, no tenien cotxe, era agafar l'autobús, l'autobús passava quan passava, hi havia una certa, aventura, encara que sembli ara estrany, perquè estem en una altra situació, per tant, feia que el barri hagués de ser autosuficient, i així ho era, hi havia tot tipus de comerç, des de coses de primera necessitat a coses de serveis. Tu podies anar al fuster, o podies anar al paleta, o podies anar, evidentment, a la farmàcia, o podies anar on volies, estava tot aquí, i tothom es coneixia. La meva mare, per exemple, va tenir una perfumeria, també al costat de casa, o sigui, era tot aquesta relació
molta familiaritat i de total autosuficiència de la resta de la ciutat. Així va ser. No hi havia, evidentment, ni el metro, ni hi havia cap tipus de comunicació. Hi havia un autobús, el 27, que encara me'n recordo, que arribava fins aquí i fins a la plaça Espanya. Era com l'única línia. I després, el més a prop que tenies era el barri d'Horta, que estava travessant tota la riera que ara està formant pel túnel de la Rovira, que hi anaves caminant i que arribaves a la plaça Eivissa passejant pels camps, no? I per tant la teva sensació era que vivies aquí, no? Era la teva relació amb Barcelona en aquell moment, per mi, va ser inexistent. La idea de poder tenir un barri autosuficient passa també per tenir uns espais de relació pública i social que siguin prou forts, que puguin servir perquè el teixit urbà, que en aquell moment era gent que no es coneixia de res, comenci a cohesionar-se i comenci a fer que el barri pugui consolidar-se i pugui anar creixent a poc a poc. Si això no hagués existit, probablement, i la gent no es hagués relacionat, això no hagués funcionat com a tal, no? Perquè, ja dic, cadascú venia d'on venia i tenia la procedència social, laboral, de llocs molt diversos. Llavors, aquest tipus d'operació, doncs, com saps molt bé, es fa en diferents fases. Té una primera fase en la qual els espais de relació social són de gran magnitud, són espais molt amplis, són espais pensats perquè molta gent hi pugui participar. El tipus d'habitatge és un habitatge bàsicament amb blocs d'alçada mitjana, però de força número d'habitatges. Per tant, està pensat perquè la relació social del propi edifici es transformi o es traslladi a l'espai públic, no? A la segona fase, aquesta concepció urbanística canvia i es decideixen que, en comptes de buscar el gran espai públic de relació general de tot el barri, es van generant com microespais, microplaces, envoltades d'edificis de més baixa alçada i densitat, en el que l'escala ja és més acord amb la gent, no? És a dir, totes aquestes places sí que realment es viuen, i jo, per exemple, vaig viure en un d'aquests espais en el qual tu sí que sorties de casa i allà mateix jugaves amb els 5-10 nens de la teva edat, allà mateix veies que els veïns sortien a la tarda a parlar o a fumar en aquell moment, o allà mateix es feien els aniversaris dels nens de les escales del voltant, no? És a dir, aquesta microoperació urbanística jo crec que té més èxit i funciona millor a nivell de cohesió social que l'altre. Des del meu punt de vista urbanístic i sobretot des del punt de vista de teixit i de cohesió de teixit social és un èxit. Soc arquitecte i vaig estudiar tota la meva carrera d'arquitectura vivint a casa dels meus pares aquí, no? El que és cert que en aquell moment no tenia cap tipus de... els primers anys no tenia cap tipus de pensament de ser arquitecte, no hi havia cap tradició a la meva família ni cap conegut, o sigui, va ser una cosa, diguem, sobrevinguda més tard, i tampoc no tinc cap influència ni cap record que això em pugui influenciar amb la meva manera d'entendre l'arquitectura, no? És més, en aquell moment ni tan sols era conscient de la possible bondat arquitectònica urbanística del lloc on vivia, no? Això ha estat molts més anys després, quan aquest barri ha començat a consolidar-se, quan aquesta operació urbanística que es va fer amb un plantejament fa 60 anys ha caminat, ha agafat el seu recorregut, la gent ha decidit cap on la vol portar i s'ha, diguem, consolidat dins del teixit urbà, ja dins de Barcelona, no com un fet aïllat com aquell moment, en el qual ara es pot llegir com una operació, jo crec, com a mínim d'èxit urbanístic. Però aquesta lectura és una lectura feta molt a posteriori, no? En aquell moment ni era conscient, ni ho pensava, ni tan sols ho valorava, no? O sigui, la meva època de viure aquí passa per diferents sensacions al barri, no? Des d'aquesta primera que et parlava, de la màxima llibertat, de ser absolutament privilegiat perquè sortia de casa i m'anava a la muntanya en bicicleta i tornava a les 9 de la nit i no passava res i era tot fantàstic, cosa que no havia pogut fer mai, a una època ja adolescent en la qual el barri es converteix com una petita presó, no? És a dir, no hi ha res, no puc fer res, ja no tinc ganes d'anar en bicicleta tots els dies per la muntanya. Vull baixar a Barcelona i no sé baixar a Barcelona, no puc anar a Barcelona perquè no tinc, depenc d'un transport públic que en aquelles èpoques funcionava com funcionava. Per tant, les lectures depenen de cada moment, no? Probablement ara, si tornés a viure aquí, seria altra vegada una sensació
que xulo viure aquí, no? És a dir, doncs, podria tornar això a passejar per aquí, podria sortir a llegir, els meus fills podrien córrer potser per aquí més tranquil·lament, encara que, ja et dic, com a concepció de barri ha canviat moltíssim i segurament les intencions per les quals es va fer ara no tenen res a veure. Encara que des del punt de vista urbà hagi esdevingut ara una peça, jo crec que molt interessant dintre del que és ja Barcelona, no? com a ciutat. És un lloc on jo jugava, no et dic cada dia, però sí quasi cada dia quan sortíem del col·le, i sobretot recordo molt uns grans partits de futbol que fèiem els dissabtes al dematí, on ens ajuntàvem desenes de nens a jugar tant a la plaça de l'Esplanada com a la plaça de l'Església, i molt probablement, ja et dic, si no sóc un d'ells, que la meva mare té alguns dubtes, doncs dec ser algun que no surto a la foto, però sí, és la meva època, el meu temps i els meus primers anys jo diria que és els inicis de tot de viure aquí, és l'època aquesta, no? Si la foto es veu que està molt poc poblat, hi ha molt poca densitat de gent, no? Perquè el barri també es va anar fent, o sigui, no tothom va venir de cop, malgrat sí que es va omplir bastant ràpid. Nosaltres no vam ser dels primers a arribar, quan nosaltres vam arribar el barri estava molt habitat, ja estava molt habitat, però es va anar, clar, a poc traslladant a la població d'una manera progressiva, perquè també es anaven acabant els edificis i les fases i la urbanització, perquè clar, això no hi havia ni un carrer ni hi havia res quan es va construir, per tant hi havia una feina d'infraestructura i d'urbanització molt important, no? Bueno, el que he vist és que el barri ha canviat molt, o sigui, per mi és totalment reconeixible passejar per aquests carrers, i he aprofitat i he vingut una mica abans, he donat una volta per casa meva i els edificis són totalment reconeguts, però l'espai ja no m'ho és tant, és a dir, d'aquella època en què no veia cotxes, doncs això, hi ha tants cotxes com a qualsevol ciutat de Barcelona, al tenir la ronda aquí al costat, doncs ja no tens aquesta sensació en absolut d'estar aïllat i del silenci, de sentir només els ocellets com abans. El perfil de la gent doncs ha deixat de ser un perfil que jo recordava, no? Com comentava, d'un perfil uniforme a nivell d'edat i de condició social i de grups, diguem, reconeixibles, i ara és com la resta de la ciutat. És una ciutat globalitzada, amb molt tipus de personatge, molt tipus de gent, amb molt tipus de famílies. Bueno, és una ciutat que des de la reconec com a habitant de Barcelona, no? que soc, però que està molt lluny de l'espai que jo tinc al meu cap, no? L'espai, dels meus primers anys de viure aquí. Hi ha aquella sensació que jo vaig marxar d'aquí, gairebé una mica d'opressió per aïllament del barri, ara s'ha convertit o es converteix en una sensació molt agradable d'arribar a un barri on pots respirar, no? Que això amb els temps que corren és molt d'agrair i molt buscat i molt necessari, però no sé el que passarà, la veritat.